Respecte a les escoles oficials d'idiomes, el que tenim en aquest moment d'informació, però estem demanant més informació, és unes instruccions que s'han enviat a les direccions de les escoles oficials d'idiomes que només tindrien, des del nostre punt de vista, un tret a corregir, i és que estipulen el que està escrit, i després vos faré una explicació més extensa, i és que estipulen les 10 hores quan nosaltres estem demanant que per a tots els ensenyaments de secundària i altres cossos siguin les 18 hores, recuperar el compromís que havia fet la Conselleria en este curs vinent, establir les 18 hores docents. La resta d'instrucció estableix un mecanisme per a poder introduir dades per a configurar grups i calcular professorat que faria falta per a poder atendre aquests grups. A l'espera de les explicacions que se'ns puga donar des de Conselleria, més enllà del que ja ens han fet arribar, que ahir n'hi ha una errada, volem saber on està la errada, i pues, també interpretem que han hagut, pues, no sé, o a la introducció de dades o bé en el que és la fórmula del full de dades, ¿vale? Que és un procediment nou, és un procediment distint al que s'havia establert per a omplir el que en els centres se denomina llençols, no? Pues, bueno, per a omplir aquestes bases de dades s'ha establert un procediment distint i les instruccions marquen què és el que s'ha de fer per a complimentar en aquest procediment distint. Entenem que pot haver una errada o bé en les fórmules dels fulls de càlcul o bé en la forma d'introduir o bé en la mateixa aplicació on s'ha establert la introducció d'aquestes dades i estem demanant-li a la Conselleria que ens donen les explicacions per tal de poder saber què és el que ha passat, perquè no entenem que no està prevista una retallada de grups com els números que van circulant per ahir, però nosaltres no tenim constància de que aquests números siguin la realitat del que se va ofertar al curs que ve. I, per tant, mentre estem esperant aquesta explicació, oficialment des de la Conselleria, pues, restarem a l'espera i si aquests números se confirmen, pues, aleshores, pues, com sempre hem fet, actuaríem. Però el que primer volem saber és què és el que ha passat en el càlcul, quines són les possibles errades i en això estem, ¿vale? Reclamant-li a la Conselleria informació de caràcter oficial per a poder saber què és el que ha passat.